Hola, bon dia a tots. Ens trobem per segona vegada per aquesta entrevista per la delegació del Consell de Catalunya Nord. Avui convidem un amic, sobretot, que també és periodista, activista sociocultural mallorquí, el Tomeu Martí, també director des de l'inici d'Ona Mediterrània, la ràdio a Mallorca, coordinador de l'Obra Cultural Balear des de fa molts anys. Us ho dirà ell perquè jo ja no recordo des de quants anys fa que està allà. Bon dia, Tomeu. Hola, bon dia. Bueno, encantada d'intercanviar aquest moment amb tu i de compartir-lo. Hem dit que intentàvem reflexionar i plantejar-nos coses sobre això, sobre la dinàmica del Consell per la República. A veure, com pots compartir el teu parer? Com ho veus tu, el Consell per la República? Sí, bé, primer de tot he de dir que estic encantat també de saludar-te, Fred, i de saludar a tota la gent amiga de Catalunya Nord i que m'hauria agradat, lògicament, saludar-vos presencialment, però que encara no ho podem fer. De moment, mira, ens conformem amb aquesta altra alternativa. Quant a la pregunta que me fas, jo crec que el Consell per la República crec sincerament que és una eina molt ben pensada, que és una eina destinada a ser molt útil en un futur immediat, que necessita reforçar-se i consolidar-se, però que en qualsevol cas me sembla que és això, no? Una eina molt ben pensada i amb una capacitat de desplegament que jo crec que és molt positiva. No? Diria que, i així quan un se documenta una mica veient quins són els objectius, quins són els plantejaments, quins són els punts de partida, crec que és una entitat que bàsicament allò que ha de fer és justament allò que se mos prohibeix fer des de les legalitats establertes espanyola i francesa. No? Aleshores, superar l'autonomisme en el cas del territori sota domini espanyol i això, no? Evolucionar cap a plantejaments verdaderament republicans catalans a partir de la ruptura d'aquest marc legal en el qual mos tenen encaixonats tant l'estat francès com l'estat espanyol. Sí, llavors cap en aquest camí, a nivell d'accions concretes, haurien de prioritzar ara mateix i també més enllà com a eina, però quines accions més concretes tu veus? Bé, jo m'atrevesc a dir-ne, a fer-ne com tres blocs, no? Un primer, aquesta tasca, aquesta feina diplomàtica de ser presents com a catalans, com a catalans sense topalls ni francesos ni espanyols, a tots els fòrums on hi puguem ser convidats, on hi puguem ser com a observadors, etc. És a dir, per tant, aquesta tasca d'internacionalitzar la lluita per a la llibertat del poble català. No? Aquesta, per mi, és la feina essencial, la primera que hauria de fer i que, de fet, està fent en part ja aquesta eina útil. No? En segon lloc, treballar o, diguem, intensificar el treball per aquest procés constituent. No només perquè és una tasca necessària per tenir preparat, per estar preparats per a la república, sinó que, a més, m'apareix també que pot ser una tasca molt pedagògica per gent que encara no veu clar això de la república catalana i que, en canvi, a partir
de la formalització de com seria aquesta república, de la difusió de quines són les propostes sobre les quals funcionaria aquesta república, moltíssima més gent pensa que encara s'hi afegiria, no? A partir de dir, mira, aquesta proposta no només és bona perquè potencia les arrels catalanes, sinó que, a més, és bona, m'hi afegeix, perquè és una aposta de futur, d'un futur millor que és que tenim a partir de dependre dels estats francès i espanyol. No? I segurament la tercera gran tasca és la de fer aquesta lluita d'internacionalització de la injustícia que estan patint actualment els presos polítics, els represaliats polítics i els exiliats polítics. Crec que s'està fent aquesta feina, però crec que és necessari fer-la no només en l'entorn més immediat europeu, que segurament és el més important i el més essencial, però també a tots els altres fòrums internacionals. No? És a dir, ser presents a qualsevol trobada, a qualsevol fòrum, a qualsevol organisme internacional que ens permeti asserir amb el missatge de que volem esdevenir una república independent i també de denúncia de la injustícia que pateixen ara mateix les 3.000 persones o més de 3.000 persones represaliades per raons purament i estrictament de posicionament polític. Perfecte, em sembla superclar i super... Llavors, aquí a Catalunya Nord s'ha constituït la delegació del Consell per a la República, s'està muntant també a les Illes com una delegació i no consell local, per intentar fer la diferència. Del que acabes de dir, el sentit de muntar unes delegacions a països catalans, tu, a veure com té sentit, com ho veus? Jo veig, m'apareix que té molt de sentit aquestes delegacions o diguem-li com vulguem, si és precisament per fer aquesta tasca col·laborativa de pensar tots junts quina és la república que volem o quines són les repúbliques que volem, perquè jo penso que segurament a dia d'avui la possibilitat més realista i més positiva seria construir o anar constituint a poc, i sabem que hi haurà moltes dificultats, una federació de repúbliques catalanes que tinguin aquesta tasca de compartir moltíssimes coses i altres funcions, altres competències que siguin estrictament locals. No? Bé, per tant, jo penso que la feina que se pot fer des de Catalunya Nord és evident, és claríssima, ja la vàrem veure el febrer de 2020, no? Però encara se pot fer moltíssima més feina en molts altres àmbits, i jo crec que té aquesta lògica per mi. S'ha de, evidentment, fer feina de solidaritat amb la república del Principat o amb la gent que està fent feina en el Principat per la república, però en el mateix temps també ser instruments d'elaboració de propostes i de discurs conjunt per fer aquesta república o aquesta federació de repúbliques dels països catalans. Perfecte. A veure, això de república, tu quin article voldries veure a la Constitució de la República Catalana, per exemple?
Bé, a mi el que m'agradaria és veure tota la Constitució. Se m'acuden moltes, se m'acuden moltíssimes idees per la Constitució. Te diria que se m'acudeixen molt d'articles que m'agradaria veure, però bé, Ja has començat a escriure, no? ja m'agradaria. No, sí, però vull dir en molt d'àmbits, no? En l'àmbit, per exemple, dels drets humans, de la justícia social, etc. No? Però, per descomptat, m'agradaria que el primer o un dels primers articles fos aquell que digués que els països catalans són una federació lliure de repúbliques, una federació lliure basada en el respecte, en el dret a l'autodeterminació i basada també en aquest concepte, amb aquesta idea europea de la subsidiarietat, no? És a dir, tot allò que se pugui fer des de Catalunya Nord o des de Mallorca, que se faci des d'allà, però tot allò que tingui una lògica i un sentit comú que, que estigui federat, que estigui d'alguna manera, que sigui col·lectiu o conjunt, que se faci des d'aquestes institucions federals, diguem, no? Gràcies, moltíssimes gràcies. Un moment deliciós de reflexió compartir amb tu, Tomeu, avui. Llàstima de no trobar-nos i de no abraçar-nos, però el cor hi és. Moltíssimes gràcies per lo compartit. Espero que els voluntaris de la delegació aquest moment haurà estat tan deliciós com per nosaltres. Fins ben aviat, espero, i gràcies encara. I d'això també moltíssimes gràcies, una abraçada a Fred i una abraçada també a tots els voluntaris, una abraçada plena d'agraïment per tanta solidaritat i tan bona feina que esteu fent. Gràcies, Tomeu. Sí.